Què tal? Com estan? Molt bona vesprada, amics, amigues, benvinguts. Un dia més, ací, a sa casa, a TVA, l'única televisió de les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castellà, i aquesta nova edició d'Informatius TVA, com sempre, recollim en aquest espai dels principals punts de l'actualitat informativa que s'han generat en aquesta primera jornada d'una nova setmana, la penúltima del 6è mes d'aquest 2020, dilluns, dia 22 de juny, a les comarques de l'interior de la província d'Alacant. Sabent que habitualment sempre els destaquem aquelles notícies més importants en aquest espai per a qualsevol altra informació, ja sabem que tenen a la seva completa disposició la nostra pàgina web www.tv-app.es. En ella podran trobar la resta de l'actualitat, no d'aquesta jornada, sinó també, lògicament, gràcies a la nostra hemeroteca, d'ací en darrere, pràcticament tots els dies, totes les informacions que ens afecten ací a la muntanya, a la cantina. Anem a entrar en matèria per a repassar els tres principals eixos de la informació d'aquesta jornada al nostre Jui. A banda d'això, ja sabem que a l'acabar aquest espai en clau comarcal de l'Alcoi al Comte de la Foia de Castellà arriba més informació de la mà dels companys dels informatius Comunitat Valenciana del grup, que saben que com sempre col·labora aportant també informacions i a més una ben rellevant aquesta casa. Ens abordarem d'ací a uns minuts. Però abans anem a començar parlant-nos d'una iniciativa que s'ha llançat des de la Cambra de Comerç de la ciutat d'Alcoi i que presumiblement comptarà amb el suport de la Diputació Provincial d'Alacant, perquè a finals de la passada setmana el president de la Diputació i part del seu equip van estar a les nostres comarques i van visitar els membres de la Cambra de Comerç d'Alcoi i també a diferents integrants del món de la cultura alcoiana, preocupats tots dos per enllestir formes de dinamitzar totes dos vessants, tant la del comerç com la cultural. És el projecte híbrid que li va ser presentat al president de la Diputació i que baralla, dinamitzar aquests dos sectors d'una forma ben curiosa. Aquells clients del comerç alcoià podrien beneficiar-se de descomptes, inclús també d'entrades gratuïtes per als espectacles, ja sigui en format presencial o telemàtic, que es programen a la ciutat dels Ponts. Si hi ha demanda d'uns, hi haurà demanda d'altres, i això pot crear una sinergia que pot acabar dinamitzant totes dos vessants ben importants a cada qual més a la ciutat d'Alcoi. És a dir, si vostè acudeix a qualsevol comerç alcoià i compra, podrà beneficiar-se de descomptes o d'entrades gratuïtes per als espectacles que les diferents vessants artístiques de la ciutat es programen. Una idea que partís també de l'artista, de l'actor alcoià Xavi Mira i que, com dèiem, serà estudiada, a més, en compromís de rapidesa per part de la Diputació per a veure de quina forma es pot col·laborar per a enllestir aquesta forma de col·laboració i acabar posant les coses més fàcils tant al sector comercial alcoià com al de la cultura, tots dos ben afectats per aquesta situació de pandèmia, a pesar de que ja saben, en aquesta jornada de 22 de juny encetem nova normalitat, ja ho vam fer ahir, també encetem l'estiu, però en jornada laboral és aquesta, la primera en la que ja no ens trobem des del passat 14 de març en estat d'alarma. Majors possibilitats en quant a la mobilitat, de fet ja està permès manejar-se pràcticament per tot el territori nacional, inclús en alguns casos eixir fins a l'estranger, sempre tenint en compte que el coronavirus no ha desaparegut de la societat, segueix actiu i que cal mantenir totes les mesures de seguretat i de distanciament social per a evitar nous rebrots. Aquesta és la primera de les notícies que volem destacar-los. En tenim més. La segona també ens porta de nou fins a la ciutat d'Alcoi i al seu principal ens universitari, el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. Allí, els investigadors del campus han aconseguit mitjançant fons europeus, una iniciativa també de caire comunitari, desenvolupar una sèrie de robots, començar a fer-ho almenys que puguem millorar qüestions logístiques en espais interns, és a dir, entre els mateixos edificis i sempre amb una elevada quantitat de persones en ells. Això suposa que s'han d'evolucionar també diferents sistemes de navegació per a que aquests robots puguen dur a terme la seva tasca. Està previst en principi per a que milloren tasques de logística, però també que puguen tindre altra sèrie d'aplicacions molt adients precisament en aquest moment en el que ens trobem, a pesar de que ja diem l'inici de la pitjor fase de la pandèmia de Covid-19. Es tracta d'aplicar aquestes finalitats també a la sanitat mitjançant l'equipament
de diferents sensors per als robots. Saben que, de fet, alguns dels principals sistemes de control, per exemple, de temperatura per a detectar possibles casos positius de coronavirus estan implantant-se, de fet, a la ciutat d'Alcoi o altres punts de les nostres comarques, com per exemple a la piscina de l'Alqueria d'Asnar, i és prou previsible que aquests dispositius acaben implantant-se d'una forma més generalitzada, especialment per a controlar l'accés a llocs públics, com poden ser les diferents administracions com els ajuntaments o, per exemple, per als museus. El que es tracta de fer amb aquest projecte, en el qual col·laboren altres països, com Xipre o França, entre altres, és aconseguir millores en l'aspecte logístic que acaben redundant en millores en l'operativitat de diferents tasques, ja diem, principalment en el mateix edifici, tot gràcies a, de nou, una de les especialitats del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València, com és la robòtica. De fet, ací a TVA hem pogut viure en directe molts dels de les diferents iniciatives que s'han dut a terme al campus d'Alcoià en aquest sentit. I anem a parlar-nos ja de la tercera i última de les notícies rellevants d'aquesta jornada que volem destacar-los ací a Informatius TVA. Té a veure també amb l'àmbit de la cultura, perquè dos ens relacionats amb la cultura, concretament amb el Teatre de la Vila d'Ibi, han rebut altres tants guardons, a més ben prestigiosos. Els Premis de Teatre Buero, en la seva vessant juvenil, han reconegut la tasca tant de Font Viva com d'Artístic Bats, el grup cultural de l'Institut d'Educació Secundària La Foia de la Vila Joguetera. Dos premis en la seva vessant juvenil que reconeixen ni més ni menys la tasca duta a terme en la difusió del teatre, i sempre també amb un cert caire de contingut relacionat amb el que ocorre amb els joves. Ells mateixos són els intèrprets, ells mateixos tracten d'abordar problemàtiques que els afecten mitjançant les seues interpretacions. No és el primer guardó que reben cap dels dosens. De fet, ja compten amb un cert prestigi, inclús en la seua vessant més juvenil, però és una nova mostra del que ocorre a les nostres comarques, a l'interior de la província d'Alacant, on la cultura és un dels principals punts que conformen la idiosincràsia de cadascuna de les diferents localitats. Parlàvem fa un moment de la iniciativa relacionant comerç i cultura a Alcoi. Així tenen una nova mostra de la qualitat cultural de les nostres comarques, en aquest cas a la Vila d'Ibi. Amb aquesta informació aturem el primer bloc d'aquesta nova edició d'Informatius TVA ja fora de l'estat d'alarma i ja dins de l'estiu, d'aquest estrany estiu del 2020 que desitgem i esperem que siga quan menys estrany possible per a cadascun de vostès. Recorden, qualsevol altre punt de l'actualitat informativa d'aquesta jornada o de les anteriors la tenen a la nostra pàgina web www.tv-a.des. Ens n'anem un momentet i tornem de seguida per a abordar altres qüestions relacionades amb l'actualitat d'aquesta jornada. Ho fem, com sempre, mantenint el format d'entrevista amb el qual hem estat més de dos mesos tractant d'actualitzar-nos amb els principals protagonistes de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà. En uns minuts, així, a Informatius TVA.